Hola, què tal? Avui la cosa va de rellotges i et presento el OnePlus Watch, el rellotge de OnePlus, que és la seva primera aventura en el món dels wearables després de fer telèfons i fins i tot intentar-ho amb una tele, però ara tenen un rellotge. I com que a Calendrino agraden molt els rellotges, procedirem a explicar-te com funciona, què fa i què no fa el OnePlus Watch. Comencem! Hola, què tal? Soc el Víctor Endrino. Si ens estàs veient des del canal de YouTube, gràcies per tornar-hi. I si no, a què esperes? I dóna-li a la campaneta, que així no et perdràs cap dels vídeos. Doncs bé, comencem amb la primera pregunta, que atenció, aquesta és important. Funciona amb iPhone? Doncs no funciona amb iPhone. Ells mateixos ho diuen, que no és compatible amb iOS. De fet, és que des d'un iPhone ni tan sols et podràs baixar l'aplicació que gestiona el OnePlus Watch, o sigui que és un rellotge només per telèfons Android. Que ho tinguis en compte, perquè si te'l vols comprar i dius, mira que bonic, amb el meu iPhone quedarà molt bé perquè és un rellotge molt maco i tal, doncs no et funcionarà. Següent pregunta, està ben dissenyat? Doncs jo crec que sí, està molt ben dissenyat, té una caixa molt elegant, molt ben polida, d'acer inoxidable, amb un vidre endurit d'una pantalla de 46 mm, 1,39 polzades, amb una corretja que és original, si més no, que té una mena de línies així que dibuixen la silicona, és corretja de silicona de fluoroelastòmero, que té un sistema de cordatge que no és el meu preferit, però fa el fet, i que per darrere doncs, també té un disseny del sensor de la freqüència cardíaca molt interessant, amb la llumeta central, i després els sensors, pròpiament dit, al seu voltant, però fa molta gràcia perquè sembla, no sé si sembla una bola de Pokémon o el joc aquell dels colors, el Simon, te'n recordes? O el Simon, que havies de repetir els colors, doncs una mica el mateix. I després els botons laterals, que en té dos, que són molt elegants i que un d'ells diu OnePlus. Molt bé, i després a l'altra banda tens l'altaveu, perquè també té altaveu i micròfon, ara en parlarem. I atenció perquè hi ha una edició especial d'aquest rellotge que és l'edició Cobalto. L'edició Cobalt, perquè la caixa està feta d'una aleació de cobalt, que a més no té níquel, o sigui que els al·lèrgics tindreu aquí un bon aliat amb aquest rellotge, i a més el vidre és de safir, a diferència dels altres, que és d'un vidre que més amb mil leches, no sabem qui és el seu pare ni la seva mare, en l'edició normal, doncs aquí no, aquí et diuen que és de safir, i a més et ve amb corretja de pell i una corretja de silicona de regal a la capsa, o sigui que és una edició més cuidada. Següent pregunta, què tal les notificacions? Doncs mira, en aquest cas són una mica pobres perquè reps les notificacions de les aplicacions que vulguis, però no pots fer gran cosa amb elles. Pots llegir-les, si t'arriba un mail pots llegir 4 ratlles, poca cosa més. Si t'arriba un WhatsApp pots fins i tot respondre'l, però només el pots respondre amb unes frases predefinides que ja et venen escrites i que a més no es poden canviar. O sigui que el senyor OnePlus ha decidit què respondré jo en els meus missatges, o sigui que no serveix per res. Jo espero que algun dia pugui arribar una actualització que et permeti editar aquestes frases i puguis dir sí, no, estic al cotxe, després parlem, ara no puc parlar, alguna cosa d'aquestes que sigui més pràctica. Però bé, sí, es pot fer. Després passa que la vibració, pel meu gust, és una mica fluixa i no es pot regular, no pots posar-li més o menys vibració, que també espero que algun dia es pugui actualitzar això i es pugui fer, però de moment no es pot fer. Hi ha vegades que la vibració, si vas pel carrer o estàs fent altres coses i vas distret, pot ser que no la notis. I si la notes, quan reps la notificació, la pantalla no s'il·lumina, és a dir, que tu o li has de donar al botonet o hauràs de girar el braç, girar el canell perquè s'il·lumini la pantalla i aleshores podràs veure la notificació. Però és que hi ha vegades que el gir de canell no funciona correctament. Tens l'altra mà ocupada, no pots prémer el botó i encara que toquis la pantalla no s'encendrà i has de fer un gest molt exagerat una altra vegada i si ha passat massa temps ja no t'ensenya la notificació. Has d'anar a buscar tu a la llista de notificacions a veure què has rebut. O sigui que està tot com molt en l'aire encara. No m'acaba de convèncer el sistema de notificacions d'aquest rellotge. Però una cosa que sí m'agrada és la següent. Puc fer i rebre trucades? Doncs sí, pots fer i rebre trucades com et doni la gana, com si fos un telèfon normal i corrent, amb el micro i l'altaveu, però és que a més té el típic teclat amb els números perquè tu puguis trucar al número que et doni la gana, al número que vulguis. També tens una llista dels 30 contactes preferits perquè tu puguis fer la trucada. També tens un registre de trucades de les últimes trucades més recents i pots tornar-li la trucada a algú. És molt pràctic, se sent força bé, és a dir, no tinc cap queixa de l'altaveu perquè l'altaveu se sent fort, pots mantenir una conversa perfectament, o sigui que en aquest cas a prova i amb bona nota. Següent pregunta, puc passar-li música al rellotge? Doncs sí, li pots passar música. El rellotge té una capacitat de 4 gigas, el que passa és que 2 d'aquests gigas ja se'ls menja el sistema operatiu. Per tant, quan et queda? Doncs et queden 2 gigas per posar-li música, aproximadament unes 500 cançons. Si no li vols passar música, també pots controlar l'Spotify, el YouTube o allò que tu vulguis que estigui sonant
sonant el telèfon. Però si decideixes passar-li música, pensa que no podràs escoltar la música a través de l'altaveu. No sé per què, però no et deixa. T'obliga a connectar-li uns auriculars Bluetooth, que ho sàpigues, i si no en tens, te'ls hauràs de comprar. Però per tota la resta, fantàstic i molt bé, escolti. Següent pregunta. Puc passar-li fotos al rellotge? Doncs no. No té un àlbum ni una carpeta que tu li puguis sincronitzar o passar-li fotos per veure-les després, però sí que hi ha una cosa que pots fer, que és una de les esferes del rellotge, que per cert en té poques i poc variades, però és igual. Una de les esferes del rellotge és una que és d'àlbum de fotos. Aleshores tu li pots carregar fins a 10 fotos i cada vegada que toquis la pantalla canviarà de foto. Veus? Que bonic. Hola, què tal? Oh, quines fotos més maques. Oh, que bonic. Doncs això sí que ho pots fer. Però un àlbum de fotos com a tal, no. Següent pregunta. Té altímetre i baròmetre? Doncs sí, té altímetre i baròmetre. Quan vas a la funció de baròmetre, tu veuràs la pressió atmosfèrica que hi ha en aquest moment. Si llisques amunt, tindràs la funció d'altímetre, però alerta perquè la funció d'altímetre no et dona necessàriament l'altitud que estàs correctament. Té uns nivells que se'ls inventa o no sé què i no el pots calibrar. Podria anar a la platja i dir-li, mira, això és 0, patatero. Doncs no hi ha manera, no sé com fer-ho, perquè estic en una planta força alta i em diu que estic a menys 74 metres. Com si estigués sota terra. Calla, que igual s'ha enfonsat al pis i no ho sé. O sigui que no. Següent pregunta. Quins esports i activitats té? Doncs mira, ara mateix en té aproximadament 14 esports. Te'ls dic ràpidament: córrer a l'aire lliure o en interiors, ciclisme interior o exterior, caminar, natació, entrenador elíptic, màquina de rem, bàdminton, alpinisme, camp a través, críquet, ioga i entrenament lliure com a genèric. Però diuen que en una propera actualització arribarà fins un centenar d'activitats, o sigui que esperem. No, encara no ha arribat. Doncs passem. Però hi ha una cosa que em fa molta gràcia, per no dir una altra cosa, que no acabo d'entendre i espero que algun dia algú m'ho expliqui. Té l'activitat de natació. Només natació en piscina, no té natació en aigües obertes, no té cap altra mena de natació, només té natació en piscina, que tu li dones, i sí, atenció, és una natació molt ben mesurada, fins i tot amb l'índex Schwolf, que és un índex d'eficiència de les braçades, que està molt bé, i pots determinar-li si la piscina és de 25 o és de 50 metres. Molt bé, que allà al càmping on vaig és de 20 metres i no ho podré fer, però és igual, això no importa, això ja en parlarem un altre dia. Però resulta que això ho fem enllaçar amb la següent pregunta. És submergible? Clar, diràs, si té l'activitat de natació, com no ha de ser submergible, no? Molt bé. Doncs si vas a les especificacions de la web de OnePlus, veuràs que sí, que té la homologació IP68, que té resistència fins a 5 atmosferes, o sigui, fins a 50 metres en proves de laboratori, que pots baixar el rellotge 1,5 metres durant 30 minuts i no li passarà res, però després et fan una sèrie d'advertiments, que no et dutxis amb aigua calenta amb ell, que no vagis a la sauna, prohibit bussejar, que dius, bueno, ja em diràs com baixaré 50 metres o 1,5 metres fins i tot. No, que si no te'l carregues o perds la garantia, no sé què, diuen. Que no vagis a aigües termals, i atenció, que no vagis a la platja amb el rellotge, que no et banyis al mar i que no et banyis en una piscina! I aleshores puc saber com faré l'activitat de natació volant per sobre la piscina? Jo només demano una mica de coherència. No és tant, no? Següent pregunta. Què tal mesura el pols? Bé, doncs aquí sí, aquí molt bé. Hem de dir que ho fa molt bé, tant en activitat esportiva com en repòs, perquè a més ho he comprovat amb un aparell que tinc, un oxímetre de dit, que també és pulsòmetre, i mesura gairebé clavat, calcadíssim, molt bé, i en esport també molt bé, sense massa problemes, m'ha anat molt bé, mesura el pols les 24 hores del dia, i a més té alertes de freqüència cardíaca anòmala, exageradament alta, tant en repòs com en esport. I a més ho tenen al mateix apartat. Oh, per fi, perquè en altres marques, per definir una i per definir l'altra, has de rebuscar i has de fer arqueologia dins l'aplicació perquè no ho trobes. No, aquí està molt ben trobat. Doncs me n'alegro. Següent pregunta, què tal mesura l'oxigen? Doncs bé, aquí t'he de dir que no mesura l'oxigen les 24 hores del dia. Sí que pots fer medicions manuals i també et mesura l'oxigen de forma automàtica, si tu ho actives, durant el son. O sigui que bé, però es podria millorar. I la precisió també és molt bona, perquè ho he comprovat amb l'oxímetre i em dona una diferència d'un 1, com a molt un 2% entre un i altre. O sigui que bé, dins dels marges de tolerància perfectament. Següent pregunta, què tal el GPS? Doncs mira, aquí anem donant una de freda i una de calenta. El GPS està bé, mesura bé, però es connecta tard. Es connecta tard i agafa el senyal del GPS al cap de
jo què sé, X minuts. L'altre dia vaig anar a córrer i fins que no vaig portar 1,5 quilòmetres o així, perquè anava amb un altre rellotge mesurant per referència, no es va connectar. Després, quan acabes la cursa, tu veus el resum, que està molt bé, que també té diversos paràmetres, cadència, volum màxim d'oxigen, això està molt bé, però el recorregut del GPS que et fa, no el pots ampliar, no pots ampliar el mapa, i per tant, tu no pots mirar si ho ha fet amb molta precisió o no, perquè tu tens allà una imatge que el màxim que pots fer és compartir-la i prou, però no pots veure per quins carrers has passat, no pots saber si ha fet gaire el borratxo, si s'ha menjat edificis a l'hora de girar cantonades, no ho sabem. I a més és que em demanava que actualitzés el GPS. I com s'actualitza el GPS? Em demana que l'actualitzi, però jo no he trobat com fer això d'actualitzar el GPS. Està molt bé, però deixeu-m'ho fer, no? Següent pregunta. Què tal la bateria? Mira, doncs ara una opinió bona. 25 hores de bateria amb el GPS activat, o sigui que tu te'n pots anar a fer un trail d'un dia sencer i t'aguantarà, segons diuen les especificacions, no ho he provat, 25 hores. És una bateria de 400 mAh que et dura, segons les especificacions, fins a 14 dies. Però jo et diré que et dura entre 10 i 12, que és la meva experiència. A veure, és una bateria que et dura molt per totes les coses que fa aquest rellotge. I després té càrrega ràpida, no és càrrega magnètica ni càrrega sense fils, però té una càrrega que en 20 minuts et dona potència per tota una setmana, que potser seran 5 dies, però ja és. Següent pregunta, què tal analitza el son? Doncs bé, abans t'he donat una pinzellada, però ara t'explico que l'analitza molt bé en totes les fases del son, et diu a quina hora et vas a dormir, a quina hora t'has llevat, quanta estona has passat despert durant la nit, i a més et fa una anàlisi de totes les estones que has passat en cada fase, i també et diu si has dormit prou o no has dormit prou. També et fa un informe escrit donant-te consells sobre com pots millorar, i també et diu, com hem explicat abans, la mitjana de la saturació d'oxigen que has tingut. Per tant, crec que l'anàlisi del son del OnePlus Watch és una anàlisi bona per a aquella gent que ho tingui en compte. Següent pregunta, puc pagar amb el rellotge? Això cada cop li agrada més gent, allò de posar-lo sobre el datàfon, pagar, introduir la targeta de crèdit aquí o de dèbit, i llavors la fas servir, poses el teu codi, i ja està, has pagat. És un lujamen. Encara hi ha gent que se sorprèn quan vas a algun lloc a pagar, vas a comprar uns croissanets, te pago amb el rellotge, pum, què és esto, tio? Mira, és com allò que me la trec i la poso sobre el datàfon, veus? Pues això està molt bé, però amb aquest rellotge no podràs fer, perquè la resposta és no es pot pagar amb el rellotge, no hi ha un OnePlus Pay que es pugui sincronitzar amb el teu banc i et pugui permetre això. No ho tenim. Anem acabant. Següent pregunta, puc fer-lo servir per disparar fotos? Doncs la resposta és sí. Tu vas a la funció de disparador de fotos, o com es diu, càmera, es diu càmera, aquí és càmera, obres la càmera del teu telèfon i llavors tindràs un botonet que només et permet fer un compte enrere de 3 segons. Veus? Aquí ho tens. Només té aquest botonet de 3 segons i no et permetrà fer res més. Ni un compte enrere de 10 segons, per allò de que dir, vinga, corre. No, ni disparar instantàniament, ni gravar vídeo, com altres marques sí que et deixen fer, però bé, és igual. Aquesta funció la fa molt bé i la foto la dispara. I última pregunta, quant costa? Doncs el preu és oficialment de 159 euros. Podria ser que buscant al mercat o d'aquí un temps baixi de preu, però de moment són 159 euros que jo crec que, pel que t'he explicat, podria ser una bona compra, o si més no, és un ferm competidor amb altres rellotges com els Huawei o com alguns Amazfit o jo què sé, no arriba a la qualitat del Samsung ni arriba a la qualitat dels rellotges amb Wear OS com el TicWatch o alguns Fossil o alguns altres. O sigui que aquí tens una bona opció si estàs buscant un rellotge i busques les funcions que t'acabo d'explicar. No busquis les funcions que no fa, perquè no les tindràs. I si tens un iPhone, tampoc. Ens veiem en el proper vídeo. Adéu-siau, que vagi molt bé.